us os vaig ensenyar com rapear a la mateixa vegada multiplicar. Un per tres igual a tres, generals de matemàtiques. Dos per tres igual a cinc, és tan gran com el meu pis. Tres per tres igual a nou, i un altre nou. Quatre per tres igual a dotze, ser espatlla que aquest cotxe. Cinc per tres igual a quinze, aixeca el bolse. 6 per 3 igual a 8 i m'he fet mal al pit. 7 per 3 igual a 21, hi ha un ocell que està al seu niu. 8 per 3 igual a 24 i jo porto una gorra. 9 per 3 igual a 27 i jo estic molt net. 10 per 3 igual a 30 i m'he pres un caramel de menta. Thank you.